Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a al nostre canal. Espero que estigueu força bé, que estigueu a punt de començar les vostres vacances o ja les estigueu gaudint i que us ho esteu passant molt bé i espero que estigueu també preparats per una nova recepta. Què és el que estarem fent avui? Doncs avui estarem fent una recepta molt senzilleta, però li donarem un toc tropical, perquè avui estarem fent un flam de coco. No m'enrotllo més, comencem! Doncs comencem! I ho farem preparant el caramel. Així que posem un cassó al foc, afegim el sucre i l'aigua. I hem d'esperar a que es fongui i que agafi el color torradet del caramel. Així que el barrejaré bé i el deixaré. I mireu, això ja comença a bullir. Ja comença a agafar un to dauradet, així que el deixarem una miqueta més i després retirarem. I mireu, ja hem aconseguit un caramel. Ja té el color dauradet del caramel, així que agafo el motlle i el llançarem a dins. I amb ajut de l'espàtula anirem pintant les parets del motlle. No sé si es veu perquè el motlle és de color fosc. Aneu en compte perquè crema i un cop pintat reservem. I seguim. Agafem un bol. Afegim els ous. El sucre i la llet de coco. I anem a batre. Un cop batut, li afegirem el coco ratllat. I ho batrem una miqueta més. Recuperem el motlle i ho tirem a dins. I aquí tinc aquesta safata, perquè prepararem el nostre flam amb un bany Maria. Així que poso el motlle dins de la safata. Aquesta safata se'n va al forn, que ja el tinc prèviament precalentat a 160 graus. I un cop estigui dins, aquí li tiraré aigua calenta, que cobreixi una tercera part del motlle. Així que som-hi! Mireu, i aquí tinc ja la safata dins del forn. Se m'havia oblidat dir-vos de tapar el motlle amb paper de plata. I ara li vaig a posar l'aigua calenta que tapi una tercera part del motlle. I això ho tindrem al forn, doncs més o menys una horeta i mitja. Per a totes maneres podeu comprovar si està fet traient el paper i punxant amb un ganivet a veure si surt net. Així que de moment ho deixem aquí. I mireu com ha quedat finalment el nostre flan. Ha estat una horeta i mitja i veieu, espectacular, està boníssim. Així que ja ho sabeu, bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la del nostre flam de coco. Espero que proveu a fer-ho, que us quedi força bé, que us quedi molt bo, que us agradi, que m'ho expliqueu aquí sota, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Aquí us deixaré la meva adreça d'Instagram i dit tot això ens veiem la propera setmana. Així que, adeu!